Què ens podem trobar per aquí dalt? Quants vehicles ens hi podem trobar? A veure, normalment el que s'acostuma a parlar és el que són els, diguem, els aparells que porten algun tipus de cosa. En Ivan Herrero treballa a la indústria aeroespacial com a enginyer de projectes a l'empresa barcelonina GTD, involucrada en el desenvolupament de sistemes crítics en el camp d'instal·lacions de terra per a llançadores especial europea que hi ha a la Guaiana Francesa. En Ivan ens va parlar de la seva feina, de com hi va arribar, dels processos en què es veu immers un projecte, de com el tiren endavant. Bàsicament és una qüestió de pressupost, els diners que costa respecte al retorn immediat que es pugui obtenir de l'espai. Llavors, quan als anys 60 va haver-hi tota la cursa espaial, la principal motivació era política. I després, en tot el que és la carrera espacial, doncs, també sempre es qüestiona si val la pena enviar persones, o sigui, d'arriscar persones en el que és a l'espai. Suposo que està bastant clar que si s'arriba a la Lluna o a Mart ja no serà la inversió d'una part del planeta, sinó que ja serà una empresa ja comuna amb fons i professionals de tot el món, sí. També ens va explicar anècdotes. Ens va parlar del darrer projecte, el Kepler, que ha sortit recentment cap a l'estació espacial. I sota preguntes a l'alcaldessa ens va explicar quins són els seus racons preferits de Cardedeu i què hi voldria millorar. En Ivan Herrero és un enginyer informàtic amb experiència dilatada en el desenvolupament d'aplicacions informàtiques, formació i consultoria. No sé, potser si és el moment de passar preguntes. Aquí veig que hi ha gent jove que ha vingut, que possiblement tinguin curiositat i ganes de preguntar-te. Jo no sé què penses, si van arribar o no. Després va haver-hi el corresponent torn de preguntes i debat amb el públic assistent, on finalment ens van confirmar que sí, que l'home ha arribat a la Lluna, que no és un muntatge, i que si no s'hi va actualment és perquè primen raons econòmiques i perquè la Guerra Freda ja és història, i que l'any 69, tot i que des del nostre punt de vista la tecnologia era precària, era la suficient per arribar a la Lluna. Ah, sí, va arribar, sí. Aquestes vegades, o sigui, en aquest cas el podem considerar arcaic, a més ho podem considerar millor rudimentari, en molts aspectes, però això no vol dir que no sigui eficaç. Si investigues com estan fets l'electrònica, es feia servir, els aparells mecànics, doncs són simples, però tampoc fa falta tant per enviar coses a l'espai.